Bueno, gràcies al jurat per tirar la nostra merda de sèrie. Vull dir... Jo, sincerament, suposo que hi ha anat drogats o borratxos, perquè és l'única explicació de la nostra sèrie. I sobretot deixar clar que consti que és una decisió totalment transparent, o sigui, no hem ni subornat a cap membre del jurat, tampoc hem segrestat a cap familiar de cap membre del jurat, i bé, moltes gràcies. Vull dir, si voleu afegir alguna cosa... Bueno, agrair a en Marc, el director, que ens hagi donat l'ocasió de participar en aquests esquetxes en català, a més, i fomentant la comèdia, el gènere de comèdia. I res, moltes gràcies al jurat i als organitzadors del festival.